Bueno, estem començant la ruta d'avui. Ahir se'n parem a dormir. Seguim pujant. Cuidado, cuidado. Bueno, si ja comencem un poc d'aventura, tenim que passar. Ximo ja ha clavat el peu. Quico va per allà dalt. Quico va per ahí, mira Quico. Quico ja ha passat. Cuidado, cuidado, cuidado. No passa res. Ha sigut un susto. Un susto que hemos donat Paco. Bueno, ara me toca a mi. Vaig a veure per on passe. I ara ja estem arreplegant i l'oratge pues, pareix que vaig a ficar-se malo. Estan els núvols ficant-se un poc vent. I estos núvols són d'aixòs que diuen que plou i que plou. Així que anem a seguir. Vamos a deixar sense plou. Antes de que això vaig a més. Me queda menos. Y al fondo que creien que pujaran demà. Aquí està l'ermiteta del Refugi. I això és el que ens queda.
Es que me he echado un positivo de agua. Us hem enganyat, Paco. Però anem a seguir perquè anem a arribar igual. Que ells van per el camí que toca. No sé si es veu. Estem així dalt. No ens falta res per arribar, però ara anem a fer una panoràmica de lo que és Nosibón. És un llac respumoso només, i els pics que n'hi ha al voltant, que és una meravella. L'oratge mos ha perdonat, pareix que avui ja vaig per plorar, ara ja no veiem. Això és una meravella, és una meravella. Si aquests núvols que esteu mirant no enganyen. Ara ja estem mirant a veure els pics que n'hi ha al voltant, la Gran Fatxa, el Canet de Mar. Ahí estan, el l'ocell, sense ganes de caminar ni res. Xeu-se, que això és vídeo, que això és vídeo. Bueno, i això és la camisa, ja vegeu, espectacular, Guadassuar 2016, i n'hi ha baix del tirant un home d'alt en les mans fent una cosa, veus la mà, jo només li veig la mà al... Ah, vale, sí està bé, sí. Aquí està el refugi. Ara anem a passar la nit. A la vesprada vinga pronto, són les 5:30. Ens queda mitja horeta. I el paisatge pues, és refugio respumoso. I el llac respumoso. No és fàcil, però no és fàcil passar. Tot ple d'aigua. Està pensant-se perquè no ho té clar. Té que fer xop-xop segur. És precís. Indecisió, busca, darrere i ho té clar. No té altra solució que fer xop-xop. Vaig a cuidar-ho i ja està.